The New Barcelona Post, amb la col·laboració de Mass Media Group i Casa Seat, presenten Moments estel·lars de Barcelona, un cicle de converses presentades pel periodista Toni Aira. Doncs moltíssimes gràcies, gràcies Sergi, gràcies Guillem, gràcies per ser aquí, tots els qui avui hi torneu i els que us heu incorporat. És fantàstic veure aquesta sala plena, sempre el primer dilluns de cada mes. Ja us ha dit en Sergi que al desembre farem festa, però ens retrobem a partir del gener i moltíssimes gràcies a la Rosa Tous i a la Inés Arroyo per acceptar la nostra invitació. Avui parlarem d'aquest moment de Barcelona al món, el cas d'èxit de Tous i de la GAM, que ara només com a introducció us diré que jo tinc una gran sort des que fem aquests moments estel·lars aquí, que és conèixer persones com vosaltres, a professionals com vosaltres, i tenir un tast previ, no? Que és aquesta conversa, aquests moments que fem abans d'aquesta posada en comú, també per conèixer-nos, no? Trencar el gel, i us he de dir que ha sigut de les prèvies més boniques que he tingut, perquè veritablement jo sempre gaudeixo descobrint nous mons, no? I amb vosaltres, i amb el que m'heu explicat, ho he fet i espero que avui ho compartim aquí amb tots els que estan aquí a la Casa Seat i els que ens escoltaran a través de les xarxes d'aquí en breu quan ho pengem. Dir-vos que els últims 5-10 minutets sempre obrim el torn perquè podeu preguntar, per tant, si jo em deixo preguntes, que segur que me'n deixaré alguna, serà el vostre torn. Doncs si us sembla, Rosa i Inés, començarem amb la primera pregunta en conjunt, perquè és veritat que en el cas de Tous teniu al darrere una empresa centenària, en el cas de la GAM molt jove, però teniu punts en comú que són molt interessants i anirem veient, que ens expliquen aquest moment d'èxit d'aquestes dues marques que van de Barcelona al món. Comencem pels orígens, de tota manera, amb aquesta idea que els dos orígens són diferents, però ens poden donar una bona primera pista del secret del vostre èxit. És a dir, no sé si us sembla, comencem per aquí, com neix, com comença i com va evolucionant tot plegat. En el cas de Tous, si us sembla, comencem per aquí, després amb el cas de la GAM amb la Inés. Rosa, com comença tot plegat i com hi ha un moment que va evolucionar? Primer de tot, moltes gràcies per aquesta oportunitat i per estar aquí compartint amb tots vosaltres aquesta tarda, que i amb la Inés em fa molta il·lusió. Bé, intentaré ser molt breu perquè 100 anys són molts anys. Neix el meu avi és aprenent de rellotger i posa a la botiga, posa un petit taller a Manresa amb la meva àvia, comencen a tenir algunes joies allà, tenen un únic fill, que és el meu pare, que també es fa rellotger, s'enamora de la veïna del davant, la meva mare, que tenien una sabateria i, com ella sempre diu, va travessar aquells pocs metres de carrer que li canviarien la vida. Ella també, en aquells anys, als anys 65 o així, no era tan normal que les dones treballessin, però la meva mare es va posar a treballar a la botiga dels seus sogres i del seu marit i ella es va donar compte, ella va ser la visionària, en aquest cas nosaltres estem treballant amb un llegat que tenim, així com la Inés ha sigut la visionària del que està fent, nosaltres la visionària va ser la meva mare quan es va donar compte en els anys 70 que alguna cosa estava canviant i que la dona necessitava un tipus de joia diferent al que hi havia fins aleshores, que era més aquella joia que et regalaven per ocasions especials, que eren joies que regalava el marit, que eren joies que hi havia d'haver un moment molt especial per lluir-les, etc. I es comença a donar compte que la dona comença a treballar, a voler tenir la seva pròpia llibertat de decisió i de portar les joies que més volia. Llavors, amb aquesta idea va muntar el taller de joieria per remuntar joies i per començar a dissenyar joies. Llavors, ella sempre ha sigut tremendament curiosa i aquesta curiositat li ha fet fer el que d'alguna manera Tous és avui. Als anys 80-85 neix el nostre os, que ha estat la nostra icona, i al mateix temps comença l'expansió. Que aquí anirem. De moment ja tenim les primeres idees, de Manresa a Barcelona, després vindrà de Barcelona al món, i amb aquella idea de la Rosa Tous, mare, com aquesta visionària que va tenir aquesta idea. No són només els senyors que han de comprar joies per les seves senyores, sinó que hem de veure què volen elles per lluir. En el teu cas, Inés, jo no sé si hi havia pel mig una qüestió de tradició familiar, d'enamorament. És diferent, segurament, el teu origen, no? Sí, jo primer de tot diré dues coses. Per mi és un gran honor estar amb la Rosa Tous avui aquí i que la GAM estigui amb Tous com a referent. O sigui, 6 anys després estar en una empresa que porta 100 anys i fent les coses tan bé i tan pionera és un orgull.
I després també diré que, perdó si faig alguna castellanada, perquè jo sóc de Madrid i porto aquí des de molt petita, o sigui, no tinc cap excusa, però ho sento si faig alguna cosa que no està. Si no ho arribes a dir, no ho sabíem. Bueno, el meu marit és de Sabadell, o sigui, tinc ahí l'accent el tinc. També hi ha molt Però bueno, nosaltres fa 6 anys que vam començar. Jo vaig estudiar empresarials i vaig començar en el món de les xarxes socials, amb Instagram, fa ara 10 anys, però d'una forma molt orgànica, de compartir la meva passió, que era la moda, de tot el que envolta aquest món, d'una forma compartint a l'Instagram coses que m'agradaven, desfilades que m'agradaven, marques, els meus outfits diaris, i d'allà va començar una mica el moment d'influencer, d'Instagram. Jo tot això ho feia paral·lelament amb els meus estudis i jo tenia molt clar que jo volia acabar treballant al món de la moda, però el món de la moda és molt gran, hi ha molts departaments, i jo no sabia molt bé on acabar, i vaig fer moltes pràctiques. Vaig estar al món de la joieria també, vaig fer pràctiques a Rabat, per exemple, vaig estar a Vogue, vaig fer pràctiques a Puig també, i bueno, jo això anava creixent, i vaig començar a fer dues col·leccions de roba i de joies també per 2 marques de Barcelona, aprofitant una mica la meva amplificació als meus seguidors a Instagram. Llavors, aquestes 2 col·leccions van funcionar molt bé. En aquell moment hi havia pocs perfils d'Instagram, de només Instagram, i els meus 2 socis, que són el meu germà i el meu marit ara, em va dir: hem de fer alguna cosa junts, has de monetitzar això per tu i no treballar per altres. Jo tenia 23 anys, jo vull continuar fent pràctiques en altres llocs, veure, soc molt petita, i vaig canviar i vaig dir: no, per què no aprofitar la meva comunitat d'Instagram i ensenyar-los la meva passió i com ho veig jo. Jo, inspirada o sigui, a mi he sigut una nativa digital des que vaig ser petita, o sigui, jo amb 14 anys ja consumia ASOS, que comprava ASOS, que per la gent era com comprar roba ASOS, era com estàs boja, no? I molt inspirada en marques natives digitals, jo volia crear una marca de roba que anés més enllà del producte, que es creés una comunitat, que ara és una paraula molt, molt establerta i qui no ho fa és com estàs molt enrere, però fa 7 anys crear una comunitat al voltant del producte i crear valors més enllà de no només crear un producte bo, no era tan usual. Ara en parlarem també de quan t'hi poses, com fas un abans i un després, però tens les teves referències, però ja veiem com comencen dos experiències d'èxit, una més tradicionalment amb la botiga, com acaba muntant una empresa, aquí un projecte de fa pocs anys, com comença molt a cavall de les xarxes socials, de la formació a la universitat, a la Pompeu Fabra, jo ho he de dir, per la part que em toca. I ara ho aterrarem, però abans, Rosa, si et sembla, la vostra empresa té 2 moments, tu ens explicaves ara els orígens, però té 2 moments de recomençament bastant importants. Esmentaves abans la teva mare, hi ha un moment al 1985 en què ella torna de Milà amb un osset de peluix i diu, literalment, què podem fer amb això? Això va marcar un abans i un després de la vostra empresa. Per cert, jo descobreixo això no només per la conversa prèvia amb la Rosa, sinó sobretot per un documental que us recomano moltíssim, que es diu Oso, història d'un icono, que és entendridor també pel que explica de la història dels vostres pares, el paper de la mare, l'evolució i com és aquesta idea d'una família al voltant també d'un projecte en comú, que és preciós. Però explica'ns aquest moment i també després als 90, quan obriu botigues al Pedralbes Centre, en un moment de boom de Barcelona, als anys 90, sinònim de modernització del sector, també del vostre, i del 92, quan obriu el Passeig de Gràcia, fem aquell trasllat que anàvem comentant de Manresa a Barcelona, Barcelona al món, i amb què fem amb això, amb aquell osset, no? Sí, la veritat és que en aquell moment la meva mare volia fer una col·lecció de petits charms per tenir una petita col·lecció de motius que els retallaven, van començar retallant-los tots a mort i amb serra i un a un, i l'os va ser un dels que va formar part d'aquesta col·lecció, però l'os ja va tenir
caràcter bastant, anem a dir, principal a dins d'aquesta col·lecció. N'hi havia més? Sí, hi havia més, hi havia un elefant, hi havia un nen i una nena, hi havia un cotxe, hi havia més, l'estrella, la lluna, el cor, però la meva mare ja va tenir la idea de que ella ja tenia la visió de que a l'os et desprèn molta tendresa i no és un cor. És a dir, llavors pots regalar un os sense comprometre't al cor, no? I veient-ho des d'aquest punt de vista, doncs l'os van agafant importància. És cert que quan va néixer l'os estàvem només a Manresa. Va coincidir que poc després vam obrir Lleida. De Manresa l'os se'n va anar cap a Lleida i va ser un èxit també a Lleida. I l'anècdota que sempre tinc és que venia la gent a les botigues i et deia no, jo no vull un os, i acabaven marxant amb l'os. Clar. I llavors el que també va ser espectacular per nosaltres va ser que quan vam venir a Barcelona en el 89, que per ser de Manresa era com fer un salt important, perquè de Manresa vam anar a Lleida, però Lleida era com més, no sé, era com més assequible, diguéssim, no? Per nosaltres Barcelona era la gran ciutat. I venir a Barcelona, que va ser una aposta important per nosaltres, va ser el que va donar i el que va fer el boom de l'os, que es va tornar anem a dir, a redescobrir en una clientela de Barcelona i que va permetre que juntament amb l'os i moltes altres col·leccions, amb una botiga molt petita, Pedralbes Centre, com tu bé has dit, que ara ja ha desaparegut, però amb una botiga molt petita estàvem ja oferint un format de joies completament diferent al que podia veure el client de Barcelona en aquell moment. No? I llavors, el 92, quan vam obrir Passeig de Gràcia, ja va ser... La meva mare deia, bueno, és que jo la sensació que tinc més placentera d'aquest món és seure en el taulell de la botiga de Passeig de Gràcia i pensar, ostres, de Manresa a Barcelona i de Barcelona a veure on anirem a parar, no? Encara no teníem massa clar, però a veure on anirem a parar. Ara veurem on veu anar a parar a molts llocs, sens dubte, però també, per cert, ara que deia això de l'osset de peluig, que és entranyable, puc fer un experiment. Podeu aixecar la mà qui ha tingut un osset de peluig de petit a casa? Qui ha tingut un osset de peluig o no? Déu-n'hi-do, bueno, aquí els tres, però entre el públic també moltíssima gent. I ara us voldria preguntar, Instagram, qui té Instagram? Podeu aixecar les mans? Mira, Déu-n'hi-do també, perquè va per aquí el que li preguntaré ara a la Inés. En el teu cas, clar, tu impulses una empresa a lloms d'una xarxa social, no? És a dir, en principi Instagram, després ara ens pots explicar on esteu, no? I com funcioneu. Però clar, parla'ns una mica dels referents a l'hora de fer aquesta aposta, no? Que tu, com deies molt bé, ara potser ja sembla una mica òbvia, però fa uns quants anys no ho era tant per un projecte d'aquestes característiques. Aleshores, d'aquí, tu d'on veus? És a dir, i també explica'ns si creus que t'ha sumat, diguéssim, en certa manera, la marca Barcelona quan online tu has impulsat un projecte o si és un factor més, diguéssim, logístic per tu, no? De vida. Bueno, inspirada per marques que vaig veure, sobretot als Estats Units, que parlaven de més enllà d'un producte, sinó de la comunitat. Jo sempre parlaré de Glossier, que és una marca cosmètica que jo, des que va néixer, vaig ser molt fan, i ella ha sortit a borsa, és enorme ara, no sé si porta 10 anys ara. Elles van crear una comunitat molt forta al voltant del producte, no? I això és el que em va fer clic. Al final, a la moda tot està inventat, és molt complicat crear coses molt diferents, però el que sí que pots crear és una missió com a marca de cap on vols anar i què vols inspirar, no? Perquè la gent vulgui portar gent de diferents estils. No? O sigui, per mi, per exemple, Tous és un clar exemple d'això, no? De que con el oso han fet tant de que ho porta gent d'un estil i d'un altre completament, i ha democratitzat completament a la seva clienta. Per mi és un referent com ho és Bimba i Lola, per exemple. Bimba i Lola, que és una marca de roba, també, no? Ho porta la dona de província d'Espanya, porta el bolso, però també ho porta la noia més fashion del món, no? I això també passa amb Tous. I això per mi és, per exemple, un cas d'èxit i un repte completament amb el que l'Àgam vull fer, no? O sigui, jo tenia molt clar que volia crear una marca de moda. Jo soc molt de producte, o sigui, soc una fanàtica de la moda a nivell de consumidora, ¿vale? Però volia crear una marca que fos per tothom, o sigui, per tothom en el sentit de que tingués una missió molt clara, que és inspirar les dones a menjar-se el món. A català és la primera vegada que ho dic, és inspirar les mujeres a comerse el mundo. ¿Vale? Fantàstic. I el nostre lema és
Bold Fashion for Dazzling People. I Dazzling People ho pot ser tothom. I tothom, i no és només per un estil, sinó també per uns valors que té, que està inspirada per aquí. O sigui, jo volia crear una marca que no només creés un producte molt, molt bonic, o molt especial, perquè les nostres prendes són especials, no fem bàsics, i jo no volia fer bàsics, però també volia crear tot el que estava envoltant, que doncs, per exemple, vam fer un podcast, no? Quan jo vaig crear el podcast fa 4 anys, la gent estava una mica en plan, per què fas un podcast de l'Àgam que no parleu de res de la marca? No li trobaven la utilitat. No, estàs fent entrevistes a dones que estan parlant de les seves altres marques i què fas? I jo, bueno, això per mi respon a la meva missió, que és inspirar les mujeres a comerse el mundo. Amb aquestes xerrades de dones i donar-los visibilitat, estava acompanyant a la meva missió. Per això, per mi, era molt important crear una marca amb una missió cèntrica i amb una visió. No? Nosaltres tenim com una visió, ser una marca reconocida i reconocible i facturar 100 milions. No? Pues això és el nostre focus. Pues nosaltres tot el que fem és per arribar allà. I és fantàstic, Inés, perquè a més ho explicaves molt bé com comences amb la idea de crear una comunitat online, primer, des de Barcelona, però online. En el cas de Tous, la comunitat l'aneu creant localment, no? És a dir, comenceu a Manresa, Barcelona, Lleida, i arriba un moment en què hi ha un mapa mundi, deveu tenir algun mapa mundi en algun lloc dels vostres casa o del despatx, on sigui, on deveu tenir tots els punts on hi ha botigues Tous. No sé si ens pots apuntar, Rosa, algunes d'aquestes, quantes en teniu arreu del món, quan comenceu a fer aquest salt ja a la comunitat mundial, no? O sigui, internacional, perquè d'aquell reportatge que us deia abans de l'Oso, és molt interessant l'experiència que viviu quan un treballador vostre, en Jordi, va a Japó per veure com la gent es relaciona amb les joies, no? És a dir, que és la seva cultura, la seva aproximació a aquest tipus de material, és a dir, el seu imaginari. Clar, i és molt bonic perquè identifiques que no pots estar de qualsevol manera a tots els llocs del món. No? Exacte, sí. Nosaltres la comunitat la fèiem a les localitats, és a dir, vam créixer primer en tot el que era l'àrea d'Espanya amb un sistema de societats participades que va idear el meu pare també d'una manera tremendament innovadora. No? Aquí aprofito per dir que nosaltres sempre hem dit que el meu pare ha estat al cap i la meva mare ha estat al cor. Llavors els dos, el tàndem, ha estat fantàstic, no? I nosaltres estem ara retreballant per seguir amb aquest llegat i per reconstruir el següent segle d'història. Bé, doncs en aquell moment vam créixer amb aquestes ciutats a dins d'Espanya, amb socis locals, que eren els que ens ajudaven a comunicar-nos amb el que era la població, els possibles clients i la societat d'aquella localitat en especial. Això va passar a finals dels 80 i tots els anys 90 i és cert que ja ens vam donar compte de que Espanya se'ns quedaria... O sigui, hauríeu d'anar més enllà. Sí, no? hauríem de començar a pensar on podíem anar a créixer i bé, al principi va ser tot molt experimental, però vam anar a diferents països, vam estar al Japó, vam estar a Alemanya, vam estar als Estats Units. Després, nosaltres amb retail, i és una cosa que sempre explico, ens hem d'anticipar molt a les coses que poden passar i també hem de rectificar molt. És a dir, que no passa res si una botiga l'has de tancar perquè no funciona. Potser el mercat no està encara preparat per tu o tu no estàs preparat pel mercat, segurament. No? Llavors, el que sí que vam fer va ser experimentar molt amb aquests primers anys. Però sobre el 2001 ja van ser anys de vam consolidar molt alguns d'aquests mercats, entre els que sobretot hi havia Mèxic, poc després Portugal, Colòmbia va ser uns anys després, Puerto Rico, que és un mercat que per nosaltres ara és molt important, també va ser d'aquella època, i aquests mercats, que ja portem més de 20 anys allà, ens han permès també conèixer i créixer i fer servir la paraula que també potser ara està ja una mica passada de moda, però que sí s'ha anat fent servir molt, que és la localitat. Ser globals, però treballar de manera local. Escoltar molt el soci local, escoltar molt el client local i fer aquesta comunitat allà. No? Nosaltres hem crescut amb xarxes després, ens hem anat adequant, evidentment ens hem hagut d'anar adaptant a les circumstàncies que ens han anat tocant
per la societat, per al món, per l'evolució, però sí, observant molt, anticipant-nos molt i pensar que tot canvia. Està molt bé aquest concepte de la globalitat, no? Que el professor Castells explicava ja fa molts anys, després va ser ministre, global i local, no? Actuar d'aquesta manera. Ara també n'hi diem tropicalitzar-nos. Ah, sí? I això? Sí, també es diu tropicalitzar-nos. Tropicalitzar-nos. Sobretot a la zona del centre Amèrica, que allà tenim el parc tropical. Ens agrada molt parlar de tropicalitzar-nos. Aquí ens estem tropicalitzant una mica, també el clima. També, el clima és el que ens tot hi ajuda. porta. Sí. Ara, Inés, li demanaré a la Rosa sobre un front, les Celebrities, que per Tous també va marcar un salt qualitatiu en la seva projecció, però, clar, abans, tu fa 9 anys, clar, quan comença tot el teu projecte, no? Ni que sigui fet xup-xup al teu cap, quan estàs ja anant i anant, el màrqueting d'influencers era un entorn que segurament no era tan habitual, però tu ja anaves acumulant 100.000 seguidors a xarxes en molt poc temps. Clar, explica'ns una mica aquí la teva visió de negoci, però també de valors, no? Que és un concepte que és molt interessant, que lliga amb les dues marques i que també segurament descriu l'èxit o no. El que expliques en aquestes xarxes, el que representa molt sovint els celebrities, és que més enllà d'unes sigles o d'una icona, la marca la són també uns certs valors, no? Lligats a uns individus. Explica'ns una miqueta això, tu com ho has treballat. Bueno, jo, quan vaig crear la marca... Bueno, primer de tot, que no t'he contestat abans, que m'has preguntat lo de Barcelona. Nosaltres produïm tot aquí a Barcelona. La marca Barcelona, per l'Àgam, és molt important. O sigui, nosaltres venem ara més fora, venem 70% fora d'Espanya aquí, però la gent, la moda de Barcelona, i nosaltres tenim un estil que la gent diu, no? És molt d'aquí. I la marca Barcelona, per nosaltres, els nostres retailers on venem, o sigui, tira moltíssim i nosaltres sempre hem parlat de Barcelona cap al món. I llavors és una cosa que quan vam crear l'Àgam jo tenia molt clara que volia tota la meva producció, o sigui, que estigués prop a nosaltres, que o sigui, ho tenim a Badalona, a Sabadell, a Terrassa, o sigui, aquí a Barcelona també, ho tenim per aquí, perquè has d'estar, és una mica el que deia la Rosa, has d'estar global però molt a prop del que som els que ho hem creat, no? I per mi estar propera al producte ja no és només a nivell de logística, sinó a nivell també d'estar propera a mi i a la primera clienta que va consumir l'Àgam. I allò que es respira, no? Perquè quan us diuen molt d'aquí, es refereixen a també un estil, no? Una manera de fer. Sí, un estil. També l'ecosistema startup de Barcelona és molt diferent al d'altres ciutats d'Espanya, això es veu. Sí, tenim startups que ja no són tan startups molt grans i hi ha un ambient d'emprenedoria molt gran aquí i és molt divertit perquè tots ens ajudem moltíssim. O sigui, jo tinc moltíssima connexió amb tots els emprenedors que estan en diferents sectors, però s'ajudem molt i això ho ha creat Barcelona i és molt maco, la veritat. I parla també d'aquests valors, lligant-ho amb aquesta última pregunta, que tu també projectaves a través de les teves xarxes, no? I que en certa manera us hi ajuden molt sovint, no? Els que representen, no? A través d'aquest univers. Sí, jo al final, quan vaig crear l'Àgam, òbviament vaig fer amb la meva comunitat, doncs era, o sigui, si estàs fent per altres, per què no fer-ho per tu? Però jo quan m'ho vaig començar, jo no vaig voler dir que era la meva marca, vaig voler fer un test de 2 setmanes sense dir que era meva, perquè hi havia un moment on moltes influencers estaven fent la seva marca, però d'una forma molt, o sigui, molt que està molt bé també, però no estaven implicades al 100%, o sigui, jo vaig fer la meva empresa de zero, no? I el meu dia a dia és la meva empresa, jo no he anat a un proveïdor i he ficat el meu nom Inés Arroyo, no? O sigui, jo... I per això al principi vaig dir no, vull veure com respira sense la Inés darrere i veure com ho fa i després ja diré que és meva, no? Llavors, després de les 2 setmanes, els meus 2 socis en plan, bueno, això ho hem fet perquè estàs tu darrere, ho pots dir ja? I jo era, vale, sí, ja ho diem, no? I l'Àgam, per mi el gran èxit de l'Àgam és que la gent ho reconeix sense saber qui sóc jo, no? Perquè està molt bé tenir una figura pública i una persona d'imatge, però al final tu com persona també n'evoluciones i per mi l'èxit és que l'Àgam té la seva pròpia identitat que hem creat, que no és la mateixa que la de l'Inés Arroyo. Jo sempre dic, no? La casa d'Inés és diferent a la casa de l'Àgam, no? I per mi això és molt important també perquè quan creixes i amb l'ambició que tenim de companyia, doncs
que tot estigui tan personificat a un perfil o a una persona, és complicat a l'hora de que la marca tingui com més visió, no? Però, a més, tu ho deies molt bé, tu li vas imprimir aquest segell teu des del principi, no? I això, Rosa, parlant de valors, de persones, que ara ens apuntava la Inés, persones al voltant, vosaltres heu col·laborat amb estrelles com la Whitney Paltrow, com la Jennifer López, amb figures públiques com l'Eugenia Martínez de Irujo. Clar, i fins i tot els vostres pares van passar a ser, en certa manera, part d'aquest posar cares a la marca, que la Conxita Vilella, que va ser una persona molt important a la vostra empresa, havia dit en una ocasió: una marca ha de tenir cara, ha de tenir al darrere algú que sigui la marca, perquè la gent ha de veure el rostre de qui l'impulsa, que lliga amb això que deia la Inés també, qui l'impulsa. Com heu treballat aquest front al llarg dels anys i encara avui amb aquesta idea d'ambaixadors de marca aquí i al món? Bé, una mica segon, i molt com està explicant la Inés, hi ha d'haver, i com bé tu dius, hi ha d'haver una relació molt directa entre aquella persona i els valors d'aquella marca, no? Perquè la marca en si, com explicaves, té de poder viatjar sola i té d'anar sola, no? I té els seus propis valors i té la seva pròpia personalitat. Llavors sí que sí que és cert que en aquell moment amb Conxita Vilella, que ja eren als anys 90, vam fer aquest exercici de dir, bueno, a darrere de la marca hi ha unes persones, i van sortir la figura dels meus pares, i al cap de poc, als 97, va ser quan vam incloure l'Eugenia Martínez Drujo com a imatge, cosa que tampoc era massa habitual en aquell moment, no? I en aquells anys, i ella anava a les festes amb joies de tous i presentava col·leccions de tous i sortia amb alguns reportatges de revistes amb coses de tous. A aquella època no havia xarxes ni... I bé, i evidentment havia de poder respirar i havia ella de poder... O sigui, aquestes relacions han de ser molt de veritat. No poden ser només perquè hi ha un contracte de per mig. Bueno, de fet, ella s'implica molt, no? Sí, ara ella està treballant amb nosaltres, fa una col·lecció anual i sí, fa ja molts anys, imagina't, des del 97, els anys que fa que col·laborem amb ella, ja és una germana més, quasi. Hi ha parelles que dura molt menys. Sí, exacte. Bueno, ella sempre ha dit que la relació que més li ha durat a la seva vida ha sigut la que ha tingut amb la meva mare. Però bé, més enllà d'ella, llavors sí que és cert que quan comences també el punt internacional, comences a donar-te compte que segurament en aquells anys, a més, a principis del 2000, era molt important aquesta marca global, no? O sigui, aquella imatge que t'ajudés a entrar i, a més, com a bons empresaris, buscaves algú que servís una mica a tot arreu, no a tots els mercats on estaves. I, evidentment, passava per anar amb cares i amb personatges d'una entitat molt global i molt internacional. Però sempre que mantinguessin aquesta relació de veritat amb la marca, que creguessin en el producte, que els hi agradés el producte i que volguessin portar el producte. Que poguessin ser aspiracionals per als sectors de la població, no de dones que les veiessin com a referents, però a més que tinguessin aquell lligam. Exacte. Ara parlàvem sobre el que aneu explicant, i no parar, perquè veieu que van passant els anys i van fent coses molt concentrat en el temps, en el cas de la GAM, amb tous amb uns anys molt decisius, als 90 i més enllà. Però, Inés, a casa teva tenia una frase, si la pots compartir, que parla del parar o no parar, que, a més, descriu bastant el que vosaltres heu fet, no? És a dir, també us heu atrevit moltíssim en molts canals. Ara, WhatsApp, Twitch, Instagram, és a dir, aneu provant moltíssim. Explica'ns, ara per enfilar, perquè ara sí que ja se'ns acaba el temps abans de passar les preguntes del públic, alguna de les principals iniciatives en el món de la comunicació, en el vostre cas molt principalment online, que creus que us han impulsat? Apunta'n, si pots, també en aquest punt alguns referents, perquè a vegades sí que és veritat que algú s'hi atreveix amb una cosa i no cal seguir-la, però algunes sí que valen la pena, no? Bueno, a la GAM diem que quien para pierde, això és un valor de cultura d'empresa, de qui treballa a la GAM és el primer dia, és els que els dic això, i també és mejor pedir perdón que permiso. Està molt bé, una gran màxima. I és això la nostra cultura, i perquè nosaltres diem que estem constantment fent coses. També al ser una marca més petita, al final pots fer i pots crear coses, ja no hi ha tants passos a seguir ni tanta gent involucrada, però sempre ens ha dit que hem sigut una mica un laboratori per la moda, perquè al final la moda és un sector que sempre està, i encara ho està, molt establert, amb els seus
procediments, les marques sempre fan el mateix, no? D'aquí no surten, ara estan veient que han de sortir de certes coses per evolucionar, no? I nosaltres hem fet coses que, inspirades per altres sectors que no tenen res a veure amb la moda i també fent una mica diferent a les normes de la moda, no? Pues, hem fet. Hi ha coses que han sortit molt bé i altres que han sortit molt malament, no? Pues vam fer, inspirats per Amazon Prime, vam crear el Lagam Prime, que és una clienta que pagava a l'any una quantitat i tenia un petit descompte, molt petit, però estava fidelitzada, no? Vam tenir 3.000 clientes que pagaven a Lagam Prime el segon any de l'Agam, que per nosaltres era... Eren com subscriptores, no? Sí, tenien el Prime i es deia l'Agam Prime. Després vam fer les ventes per WhatsApp, això estàvem inspirats per Xina, que estaven fent fa ja 6 anys o així, que estaven fent ells tot una mica teletienda, de vendre online, vam fer les WhatsApp Sales, que es deien, i teníem uns 6 grups, perquè només podies tenir 253 persones en cada grup, i allà els fèiem estilismes amb els nostres productes, on sortia jo explicant cada producte, i això els hi manaven els vídeos i ho veien, i el link directe per comprar-ho en aquell moment i podien conversar amb nosaltres. Això, clar, fa 4 anys ho podíem fer. No? D'això parles en passat. Sí, perquè ara ja no ho podem fer. O sigui, per escalar-lo, ara no es pot fer, però vam escalar-ho, fa 4 anys ho vam escalar amb Twitch, que Twitch és una plataforma que en aquell moment, fa 4 anys, era només per gamers, per gent que es dedica als videojocs i això, i vam dir, per què no l'agafem, que és una plataforma de streaming, per què no l'agafem nosaltres i fem les WhatsApp Sales, però allà en directe, i es pot connectar moltíssima més gent, no? Llavors ho vam fer. Però també s'ha quedat petit, ho vam evolucionar, o sigui, vas evolucionant, no?, també, i vam fet coses que han sortit bé i altres que no també, però nosaltres sempre hem intentat fer una mica les normes diferents, no?, també amb el món del metavers. Fa 2 anys vam treure un NFT, que per la gent era com perquè una marca de moda està traient un NFT. Això validava la nostra comunitat. Ara les nostres clientes que tenen l'NFT, que només vam fer 1.000, aquestes tenen accés privilegi a certes coses que fem quan fem un event, quan fem un early access per tal producte. Tot això és fidelitzar la nostra comunitat. Llavors sempre hem intentat fer coses que no estaven molt establertes en el sector de la moda, inspirat per altres que fan en altres sectors, i dir, a veure si funciona o no funciona. És fantàstic, però a més teniu, del punts de contacte que dèiem al principi, la frase de la Inés amb la seva equip i la seva família és qui para perd, vosaltres en teniu una de semblant. Sí, nosaltres diem que parar és tirar enrere. Veus? Doncs mira, ja ve ser això. I hem de seguir endavant i hem de tindre també... Jo crec que ella ho ha dit molt al principi, és importantíssim tindre aquesta visió cap on vols anar a parar, que és amb el que et vols convertir, tenint molt clar la missió, el que vols ser, i per sobre de tot els teus valors, que són els que seran els teus comportaments, de com faràs les coses. I això va evolucionant? És a dir, vosaltres aquest què volíeu ser ja ho heu estat o seguiu marcant-vos què voleu ser? No, seguim perquè la visió de Tous és convertir-nos en la marca de joieria de luxe assequible més exitosa, desitjada i compromesa. Amb la qual aquí tenim molt a fer encara. Però tenim un propòsit que també hem creat perquè això s'ha d'anar revisant. I jo amb això soc molt... Soc la que ho cuido a dins de la casa, i soc la que de sobte hauríem de tornar a revisar la visió, i aquí alguns que m'acompanyen, que a més han estat amb mi treballant aquests temes, ho saben prou bé, perquè les companyies, les cases, les marques canvien, l'entorn canvia i has de poder-te adaptar. En el vostre cas, Rosa, la relació amb l'online també l'heu anat treballant en aquest sentit? És a dir, ja és un tot? És a dir, jugar amb les botigues? Sí, estem parlant d'omnicanalitat avançada i evidentment, totes les eines que ells fan servir les hem hagut d'adaptar també amb els nostres mercats, amb els nostres nivells i amb el que són els nostres equips. Però ara les botigues ja treballen
on i off, és a dir, i des de la botiga pots comprar i t'ho enviem a casa, i des de casa t'ho compren i t'ho enviem a la botiga si vols. És a dir, que totes les combinacions aquestes ja estan, la venda també per WhatsApp, els programes de fidelització que per suposat hi ha d'haver cap als teus clients, no? Vull dir que al final el client és la raó del per què estàs, no? És el per què existeixes, i crec que una frase que també moltes vegades sempre em recorda el meu pare és back to the basics, és a dir, recorda el per què estàs, no? Quin és el teu objectiu, d'acord? Vols convertir-te en una marca de joieria la més èxit, però qui t'ajudarà a convertir-te? Pues serà el client. No? I ara amb el nostre propòsit, que és We Craft a World of Joy, on volem fer també molt d'èmfasi amb la part artesanal que també té el nostre negoci, que té una part artesanal molt important, que no es coneix tant, però que també cada vegada més, i ara amb l'època aquesta de transparència, estem treballant perquè també es pugui anar veient. La nostra fàbrica està a Sabadell, on produïm més del 45% de la nostra producció, i és fantàstic tindre-la aquí i tan a la vora, perquè pots estar al dia a dia i a més fer les proves que vulguis, dels dissenys que vulguis, i fer tota la innovació també que vulguis. Tenim uns equips d'innovació molt potents que treballen amb equips multidisciplinars que busquen maneres d'impactar, ja sigui amb materials, amb dissenys, amb nou producte, noves maneres d'utilitzar la joieria. L'última que hem fet són uns anells per les ungles. Sí, anells per les ungles, eh? Sí, anells que... Ungles llargues, tipus Rosalia? No, poden ser curtes també, no passa res. Estan sold out, és a dir, que no hi ha, va funcionar molt bé. Però bé, aquest tipus de coses que al final tens d'estar, evidentment, estem ja en una comunitat de TikTok que ens ha crescut moltíssim en molt poc temps també, i hi ha un equip de màrqueting a Tous superorientat perquè totes aquestes coses passin. Però sobretot el tema de l'artesania, que per mi també és molt important, tot el tema... També tenim un programa social importantíssim que va vinculat a l'artesania, que és la Tous School, que treballem amb escoles de joieria, i el que fem és fer un sistema de beques, i 2 dels estudiants de cada una d'aquestes escoles de joieria poden venir al nostre taller de Manresa i aprenen l'art de la reparació i la restauració. Específicament això, perquè nosaltres creiem, a més, que la joieria és un bé que per si sol és tremendament sostenible, perquè normalment no tiraràs mai una peça d'una joia, no? Potser la regalaràs, però bé, amb roba també passa, no? Però amb roba és més fàcil a vegades d'acabar, dius, això ja se m'ha fet malbé, però una joia la pots reparar, la pots restaurar, i estem treballant amb 10 escoles, amb 4-5 països ja, i tots venen aquí a Manresa, al nostre taller, a aprendre a reparar i a restaurar joies. Molt bonic, perquè això és una casualitat. Ara passaré les 2 últimes preguntes, una per cadascuna, per obrir, perquè hi haurà moltes ganes i el temps se'ns acaba, però és molt bonic les casualitats de la vida. Jo veia un viral que ha corregut moltíssim per Instagram i TikTok d'un senyor perruquer des que tenia 9 anys, perquè era la tradició del pare, que ara és gran, deu tenir molts anys, no està jubilat encara, però és molt gran, i li demana a un client quin era el somni de la seva vida, i diu que era fer joies. I que al final li fan com una sorpresa i un regal, de regalar-li com una joia, intentar fer aquelles il·lusions amb idees com la que deies tu ara, que és reparar joies, i com es bequen ara joves que s'hi puguin posar, i sigui una manera d'introduir-los en aquest món. Inés, per acabar amb la meva part inicial, clar, la GAM va començar d'una manera fa uns pocs anys, ja ha tingut un gran èxit. Apunten simplement com i on la veus els pròxims anys. No sé si sempre a cavall de la moda, entenc que sí, però on et veus? Nosaltres ara estem ens fiquem en el món del retail propi, que per mi és el futur d'ara del paradigma de la moda. S'ha tornat a l'experiència física. Pel Covid ha fet que l'online va estar així, però ara l'online està més car que mai, i és molt més complicat, i la gent vol un altre cop l'experiència online, però has d'estar preparat per fer-ho, no? I nosaltres hem esperat, hem fet els passos primer de tenir les nostres distribucions pel món, no? Tenim wholesalers que es diuen que compren el nostre producte i ho venen allà, i ara hem validat que l'àgam al físic la gent ho vol i ho vol molt, i ara estem en el nostre camí de crear les nostres vies, l'online, el wholesale que et dic, i a l'offline. I llavors nosaltres ara estem en focus en veure com fem aquesta expansió del nostre retail propi, al qual tinc moltes ganes. A mi, a més,
m'agrada molt perquè les experiències que hem tingut offline, jo estic allà, estic venent allà i conec a la clienta, veus, no? Entens molt a la clienta, faig el meu equip que vagi cada dia una per veure des de màrqueting, des de productes, des de logística, tothom que vegi quina és la nostra clienta, perquè és molt important, no?, això, i s'entén molt millor. L'online es fa arribar a moltíssima gent i és màgic el que pots fer a l'online, però l'offline, i com deia una mica la Rosa, és back to the basics, no? Real. Aquesta relació més propera també s'està veient que va cap allà, no? El món de la moda i el retail està totalment en àlgi ara mateix. Que és fantàstic també això que dius amb l'actualitat, que lliga, perquè aquests dies teníem notícies de com els transports metropolitans de Barcelona han batut rècords d'afluència, allò que ens deien, no, tothom es quedarà a casa a treballar. No, ja hi hem tornat, ja hi tornem a ser i ja anem a la feina en el físic. Rosa, també per acabar, cap on van les tendències dels consumidors en el vostre sector? Apunta'ns una miqueta. I com hi veieu ubicada Barcelona? És a dir, en el mapa de present i de futur. Ha sigut molt bonic perquè les dues heu ciutat Sabadell, podria ser el The New Sabadell 2. El meu marit estaria encantat amb aquest comentari. És una ciutat d'èxit també, però sí, Barcelona, Catalunya, és a dir, com la veieu en el sector de futur? Per nosaltres, Barcelona va ser el nostre aparador al món. És a dir, ja en el seu moment, quan vam apostar per venir a Barcelona en els anys el 89, ja va ser una aposta molt important i molt pensada a nivell familiar. Va haver conclave, va haver debat i evidentment, totes, som 4 germanes, la meva mare i el meu pare va haver de dir, bueno, si totes voleu, doncs anem, no? O sigui, ell no volia? molt clar. Bueno, ell sí volia, el que no li agradaven massa eren les condicions econòmiques, diguéssim, que ens donaven. Però bueno, clar, era el cervell. Sí, això és una altra part. Però, evidentment, Barcelona és una ciutat molt cosmopolita, és una ciutat molt estimada arreu del món, és una ciutat que vagis on vagis del món, tothom sap on està Barcelona i què ha passat a Barcelona i què pot passar a Barcelona, i és la nostra ciutat. Bueno, jo visc a Manresa, però al final Barcelona és la nostra ciutat i és allà on han de passar, on passen i on han de passar encara més coses, no? Nosaltres, des que estem a Barcelona, hem canviat botigues, perquè veuràs, ficar-te al retail és apassionant. No, sí, però ja sé que... T'encantarà i a més però passa això, que canvies botigues, canvies localitzacions, perquè, com bé diuen, el retail el més important és location. Llavors les ciutats es mouen. La ubicació, no? Sí, has de tindre-ho clar. I es mou? Es mouen els espais d'importància? En una ciutat mateix, eh? Sí, es mouen i a més pot ser que la primera botiga la fiquis en un local molt petit i si comença a anar bé necessites un local més gran i llavors vas una mica més enllà. És a dir, has d'estar constantment vigilant què està passant al teu voltant i decidir on moure't. Nosaltres ens hem mogut molt a dins de Barcelona. Perquè ara, si li haguessis de recomanar a la Inés, quina zona de Barcelona ara no em diguis que obreu la meva tenda temporal ara en 2 setmanes. Segur que has encertat, tal com aneu. Segur que has encertat. No, jo porto 6 mesos esperant el local perfecte a Barcelona. Barcelona i Madrid. Jo volia primera ciutat Barcelona i després Madrid. I estàvem tantejant, no? I llavors als meus socis els vaig dir, mira, no arriba el local perfecte. Hem de fer un testeig de 3 mesos. Els millors 3 mesos pel retail són ara. I vull fer alguna cosa aquests 3 mesos. Llavors hem agafat un local a Rambla Catalunya. Molt bé. Perfecte. Ens hem tirat a la piscina. Molt bé. Però és el moment de fer-ho així o no fer-ho, no? Per nosaltres. Rambla Catalunya és un local al costat de Pronòvies. Molt bé. Sí, era una antiga oficina de banc, del Banc Inter, i fem durant 3 mesos testejarem allà a l'Agam Offline. Quan obriu? Pues la setmana vinent estaré allà dormint jo, muntant-ho. Sí, que us hi trobarem segur. Jo espero que el 17. Molt bé. Sí, obrirem allà i és la nostra primera experiència gran offline de l'Agam i és el que diu la Rosa, o sigui, al final location, nosaltres sabem on està el nostre consumidor és molt estranger, o sigui, a nosaltres a les oficines
estem amuntant a Diagonal i són unes oficines que no apareixen en cap lloc, però jo no sé com la gent sap on estan i piquen. Volem provar, jo no, això és l'oficina, o sigui, no tinc ni la meva... No tinc estoc aquí, o sigui, no tinc res. No? Llavors, després d'aquesta pregunta tants cops, hem dit, mira, doncs anem a testejar, veure si serà allà, i ja després d'allà ja tenim alguns locals apalabrats i veure si ho farem allà, però Rambla Catalunya... Bueno, és el millor lloc ara, Barcelona és el millor lloc, sí, jo diria que depèn una mica de lo que vas a buscar, no? Si només vas a fidelitzar els teus propis clients, pots anar a un lloc una mica més amagat, sí, si vols anar-te a obrir... Jo vull que la gent passi i digui, a veure què és l'Àgam, no vull una botiga d'estí, vull que la gent passi i conegui la marca, no? Estem en aquell moment. Rambla ara està ideal, està preciós, nosaltres hem obert no fa gaire també allà i estem supercontents. Sí, vaig estar a la inauguració, és molt guai. Sí, estem molt contents i la veritat ens està anant molt bé. Bueno, ja veus, hem començat de coincidències de principi a fi, ha sigut un goig de conversa que jo us demano ara un aplaudiment per agrair-la a la Rosa i a la Inés. Moltíssimes gràcies, però si us sembla fem una recta final amb preguntes del públic, tenim uns 5 minutets i jo crec que segur que n'hi hauran, perquè la veritat, l'experiència de totes dues empreses és fantàstica, el que ens expliqueu són mons que no ens acabaríem amb una conversa, i us demanaré que si teniu preguntes aixequeu la mà, que ho veiem, ara sí que us veiem una mica més, una mica més, i us aproparan el micro, alguna pregunta entre el públic, mira, aquí mateix, aquí a primera fila, i allà tenim una altra, on arribi abans el micro, començarem aquí, i després en aquella segona fila, val? Jo després tinc una pregunta per la Rosa. Sí, espera. Sí, o ara ens avancem o què? No, jo igual tinc li una fan la pregunta, pregunta. sí. Sí? Va, doncs fes-li. Tu algun cop has renegat de l'Osito? Perquè a mi em passa amb alguns productes que dius, jo no vull veure més aquest producte. Jo els he dirigit al reportatge, per cert, on es diu això, que no deixa indiferent, no? O l'odies o l'estimes, però és una qualitat d'avui en dia no deixar indiferent. No, jo l'estimo. O sigui, està clar que una altra cosa és si jo me l'he posat més o menys. Si he sigut més fan de l'Osito... Ara mirava a veure si el portes. No. Sí, en tinc un aquí molt petit. Micro, veus? Sí, en tinc un aquí molt petit. No has renegat. És cert que no he renegat. No, és més, durant tota la nostra història, nosaltres també el que hem fet ha sigut o ensenyar-lo més o ensenyar-lo menys. Fer-ne més ús o amagar-lo. I amb amagar-lo no vol dir renegar, sinó que vol dir cuidar-lo. És a dir, nosaltres som molt conscients de que el nostre os és una icona i els icones s'han de cuidar molt, perquè si no, a vegades si et passes una miqueta de... Sí, pots cremar-lo, no? I ara que justament hem estat fent un exercici d'evolució de marca molt important, el que és el nostre os clàssic, ara el tenim més guardat, però segueix estant. Molt bé, feliç de compartir moment periodístic amb la Inés. Farem un tàndem pel proper. No, i amb vosaltres també. Aquí tenim preguntes. Una primera. Primer felicitar-vos. A mi m'ha quedat sorpresa. Vull dir, primer la seguretat de la Rosa i després la joventut d'Inés i aquesta seguretat tan impressionant. Vull dir, felicitats a les dues. Però jo crec que has parlat molt, però a mi m'ha quedat un dubte. El nom de la marca. L'Àgam? De l'Àgam. Es diu l'Àgam, per què, no? Sí. Hem fet ara una campanya aquest octubre. Vam marxar a Londres i vam fer una marquesina enorme a Shoreditch, en un dels districtes de Londres, i vam posar, com es diu, perquè hi ha gent que diu l'Àgam, l'Àgam, tots els noms, no? I posava al final, és l'Àgam, l'Àgam, i llavors vam crear tota una campanya al voltant d'això que es va fer molt viral, per això del nom. I el nom ve perquè jo tenia molt clar que no volia que fos un nom que estigués Inés Arroyo aparegués per cap... O sigui, no volia. Que fos internacional, perquè la nostra visió com a marca sempre ha sigut ser molt internacionals, i que no tingués una traducció ni en el castellà ni en el català. I llavors l'Àgam ve d'una paraula sueca que es diu lagom, que significa ni poc, ni mucho ni poco, sinó lo esencial. I llavors vaig dir, m'agrada aquesta paraula, ells la utilitzen per dir això és molt lagom, o sigui, no té una traducció en cap idioma, la fan servir molt, i llavors la vam ficar en femení perquè és una marca de dones, no? L'Àgam. Vam ficar les 3 As perquè som 3 fundadors, que al principi
la tipografia del logo tenia 3 As diferents i dèiem que cada A era un dels 3. Ara vam fer un rebranding molt gran i ara les 3 As són iguals, però sí, hi va quedar així l'Àgam. I llavors jo tenia molt clar que fos totalment internacional i no tingués una traducció. I per mi el més important quan vaig crear el nom, quan vam decidir el nom, va ser ficar-ho en una etiqueta i veure com es veia en una etiqueta, perquè per mi era com molt important veure com es veia en una etiqueta. I ara que estem fent, per exemple, ara estem treballant, que sortirà en 2 setmanes el nostre imagotipo, que això és com molt important per una marca, que no el tenim a l'Àgam, i llavors estem treballant amb això i tornar a viure aquest moment de crear l'imagotipo per mi està sent un procés molt bonic i l'Àgam volia que tingués això, unes consonants molt fortes, la L, la G, la M, no? Llavors tot tenia una mica de sentit. No el teniu tancat encara, l'imagotipo? L'imagotipo, no. No és un osset? No. No s'hi assembla. És alguna cosa nòrdica? No. És totalment abstracte, però estem allà treballant allò. I ara sí, l'última pregunta, allà a segona fila, perquè ara sí que ja ens anirem del temps, però aprofitem. Vale, doncs intentaré ser una mica com ràpid. No sé si m'escolta. Sí, estupendament. Vale. La meva pregunta és sobretot per la Rosa. Sí que és veritat que Tous, com ho està comentant, era una marca que estava com molt associada com una imatge o una personalitat a la meva àvia, a la meva tieta, coses que estava acostumat a veure per casa, però sobretot aquests darrers anys, dedicant-me a l'àmbit del màrqueting digital, m'ha anat sobtant molt com els canvis i les propostes que heu anat fent, com per exemple el que va fer la Marta de la SWOT Studio o ara el producte que has estat mencionant, del tema dels anells de les ungles. Llavors, una cosa que jo sempre em pregunto amb aquestes marques com més grans o que han anat tenint aquest renom i aquesta globalització és d'on prové aquesta inspiració? Hi ha persones, hi ha vies, hi ha mitjans als que recorreu? En plan, aneu al Pinterest a veure si hi ha algun tablero que us interessa? D'on prové totes aquestes idees i aquestes imatges? Molt bé, moltes gràcies. Sí, bona, interessant pregunta. La veritat és que ve de tot arreu. Del primer punt d'on surt és de nosaltres mateixos, perquè la innovació a Tous sempre ha estat molt important. Sempre hem dit que a Tous la innovació no era un departament, sinó que era una actitud, no? I és cert que els últims anys, clar, nosaltres ens plantejava un centenari. Un centenari és una cosa molt ferma, no? I molt institucional a la vegada. Però el que no volíem era convertir el nostre centenari amb algun nyonyo, no? Amb una cosa només de sentiments i de llegat, sinó que volíem, i l'exercici que vam fer va ser, nosaltres volem començar a treballar amb el següent centenari de Tous, no? I això ens va donar peu realment a treballar de manera interna. El nostre CEO és tremendament obsessiu amb els temes d'innovació, a més. Tenim creats uns Innovation Squads que treballen amb diferents temàtiques i projectes, que alguns surten, alguns no, però sempre buscant maneres noves d'innovar. I una d'aquestes idees, que de fet va sortir de la meva germana Marta, que va ser lo de SWOT Studio, que és la joieria experimental i com més ja, anem a dir, lliure dins de Tous, no? Dins de Tous, quan ja som una marca tan gran, tenim ja uns estàndards que tenim de seguir, tenim ja una sèrie de protocols i sobretot un ADN molt clar, i la Marta, amb tot el de SWOT, ella és la boja i fa el que li ve de gust. Va començar treballant amb Unique Gems, que precisament eren gemes que nosaltres a Tous no utilitzàvem perquè s'havien trencat. I ella amb aquestes gemes trencades, és a dir, que també és una altra manera de reutilitzar el material, ha creat una col·lecció de peces úniques i exclusives, perquè no n'hi ha dos. I a partir d'aquí, connexions i altres. SWOT és Tous al revés. I la veritat és que estem encantats amb com està progressant, també només és online, és una mica la startup nostra. SWOT va fer, de les primeres marques que va fer un shooting SWOT va ser amb l'Àgam. Exacte, sí, és veritat. Sí, vam fer un shooting conjunt. Sí, és cert. Doncs fem aquest tipus de col·laboracions sobretot i estem encantats, no? I seguirem. Bé, com nosaltres avui amb vosaltres, és obvi que aquest no ha sigut l'inici d'una bonica amistat perquè ja la portàveu de casa i és fantàstic, les dues marques, vosaltres. Us agraïm moltíssim les explicacions. És evident que hi ha quedat molt clar per què són dues experiències d'èxit, Tous i l'Àgam, però també ens ha quedat clar per allò que dius tu ara de l'actitud, no? Per un tarannà, no? Que compartiu més enllà del fet feinejador, sinó com us expliqueu i amb quina senzillesa. Moltíssimes
moltíssimes gràcies, Rosa Tous, moltes gràcies, Inés Arroyo. Moltes gràcies a vosaltres una vegada més per acompanyar-nos per aquesta estona plegats fantàstica, que ara, si voleu, la compartim celebrada amb una copeta de cava. Gràcies i fins al gener. Gràcies. Gràcies.